Ningú té droga, no? Bona tarda, bon vespre, bona cera. Ja està, s'ha acabat. Com esteu? Què feu aquí? Què feu aquí? No us entenc. Bueno, faig això perquè jo portava el cabell llarg abans. I quan estic una mica nerviosa faig aquesta absurditat. Bueno, a veure, no sé si sabeu que aquest podcast es diu La Sida dels Gossos, vosaltres ara sou sidoses. Nosaltres el fèiem una altra persona, que és el Joan Sureda, que ha decidit erròniament paternar. Jo ara estic parlant bastant amb la Degà a veure si li treuen, però de moment no li treuen. Aleshores, és el segon capítol que faig sol, jo ficava la cara i ell ficava la tècnica. O sigui que així em veieu, Entonces, no, ella és molt guapa, és més guapa que jo, tot i que és més gran. Però ja en parlarem. Aleshores, jo el capítol anterior, que va ser el primer que vaig estar sol, vaig rajar una mica de la seva paternitat, que creia que ho feia perquè se sentia sol. És la meva opinió, quin preu té, no val res. I aleshores el va escoltar, que vaig pensar, bueno, l'has escoltat, tens temps per algunes coses. I em va dir que, escolta, que li sabia una mica de greu, que volia que no l'utilitzés més, de cara a seguir mantenint aquest projecte viu, i em va demanar, sisplau, que em va rectificar algunes cosetes. Em va dir que ell no havia sigut pare perquè se sentia sol, que ell considerava que jo estava posant en la seva vivència les meves mancances, que potser era jo qui se sentia sol. Em va dir que creia que tot venia perquè m'estic quedant una mica calva, encara que no ho sembli. Tinc hora pel tatuador, perquè jo ja em faré això mateix, però diferent. I tot això que us estic explicant és mentida, no em va dir això, però, tot i que és mentida, és versemblant. El Joan Sureda és un meandre, jo vaig en línia recta, jo crido molt, faig... I ell és, escolta, no sé què, però el que sí que és veritat és que ahir el Joan Sureda em va dir la següent frase, en un àudio, em va dir, jo ara m'haig de prioritzar a mi mateix. La gent que dieu aquestes coses, quan el Putin acabi amb Ucrània, sereu les primeres a caure. I això serveix per introduir-vos, faré una petita introducció i entrarà la calva tatuada perquè jo no puc més. I et fas un monòleg, perquè és que jo estaré així. Aleshores, jo us volia compartir una reflexió. Us recordo que la meva opinió no val res, però jo crec que ens hem passat amb la teràpia. Ens estem passant amb la teràpia. És veritat que veníem d'un lloc en el que anar a teràpia era de retrasats, de gent que estava molt malament. No dic que haguem de tornar al franquisme, però igual hemos ido demasiado lejos. M'explicaré... Està gravant això? Sí, m'explicaré. A veure... Jo tinc la sensació que ara tots... Quan dic tots parlo de la classe mitja, blanca i privilegiada. Però la resta no ens importa, no? Quan dic tots, em refereixo a això. Però és broma, jo soc d'esquerres. Per collons, o sigui, si ets d'esquerres... En fi, que la gent aquesta, la gent nostra, nosaltres, aquesta gent que estem aquí, ens comprenem molt bé. No, jo és que sóc apego ansioso, mira, guapa. Vale, tu ets apego ansioso, molt bé, ok. I què fem ara amb l'apego ansioso? Què fem ara amb l'apego ansioso? Fes alguna cosa pesada, subnormal. No n'hi ha prou amb comprendre'ns, hem de fer alguna cosa més, no vol dir, no, és que tinc TLP, vale, molt bé, tens TLP. I què fem? T'haig d'aguantar el teu TLP? Te l'haig d'aguantar? Bueno. Jo no estic diagnosticat, Jo no tinc cap diagnòstic. Espereu, perquè... Clar, a veure... O sigui, l'altra cosa que no suporto és la bondat extrema. Jo us he dit que sóc directe, a mi se'm pot criticar perquè a vegades alço la veu. També és veritat que tinc una veu que és la que és. Se'm pot criticar, també penso que la gent que hem alçat la veu no ho hem tingut fàcil, ens hem hagut de posicionar, vale? I la gent que ho ha tingut molt fàcil és aquesta gent que es prioritza a si mateixa.
Vale? Aleshores, jo el que no suporto és... Estàs de critiqueo, vale? Estàs rajant de la Jose. Vale? Escolta, no creieu que la Jose tal, no sé què, i quan estàs fent això, que es dona una gustera, que això treu el càncer de tot arreu, i hi ha una persona que està tot el rato, pues a mi la Jose em cau bé. Pues la Jose és maja, és tan bona gent. A veure, Cari, o rajas o calles. O sigui, no em tallis les ales, jo estic aquí entregadíssim, estem aquí, hem fet un pacte de cavalleres. Vés-te'n. Vés a fumar un piti amb la Jose. Vés-te'n amb la Jose, deixa'm tranquil. I per últim, hi ha una cosa que tampoc m'agrada, i aquesta és la que més odio, i és la gent que escalfa el forn abans de posar la pizza. A veure, amore, tens dos fenòmens, una pizza congelada i un forn escalfant-se. Per què no ajuntes aquests dos fenòmens i mentre s'escalfa el forn fiques la pizza que es vagi descongelant? O sigui, no, és que la pizza no queda igual de bona. Cari, has comprat la pizza a Nàpols? O és una Dr. Edgar d'aquestes? Vols fer el favor que són les 3:15? Tinc gana. I ara m'estàs dient que espera't que el meu forn triga 20 minuts a escalfar. Posa la pizza, gilipolles! Això m'ho va fer el Joan Sureda, l'últim dia. A més, clar, no eren les 3:15, eren gairebé les 4. Per què? Perquè la puta nena dels collons havia de prendre llet, i com que el Sureda no fa llet, doncs la llet s'havia de preparar, ara no, espera, que hem de jugar, va demanda, això va demanda, i eren les 4, i jo fent bona cara així de que guai que hagi sigut pare, amb una gana que em moria, unes pizzas que per cert vaig comprar jo perquè no té temps, i vam menjar a les 4:30. Llavors, tot això que us he explicat, la bondat, les pizzas i què més, què era l'altre? Està gravant? Sí, bueno, tot això és el Joan Sureda. Vale? Dit això, avui de què parlarem? Ja està, ara entrarà la calva tatuada, no puc més. Entres tu. Ara et presento i ficaré un altre cop aquesta música preciosa d'ahir, Vale, això ho llegiré perquè m'ho he currat moltíssim. Avui tenim amb nosaltres una filòsofa de les xarnega, calva, divertidíssima, que per cert té una forma de parlar que jo crec que aquesta nit, quan acabem d'aquí, estaré parlant com tu, així, tota l'estona, perquè... Sí o no? O sigui, porto 10 dies veient-me tots els seus putos vídeos i jo ja... Arriba el globo... Bueno, jo no agafo globos, perquè sóc d'esquerres, però... Arriba el carter a entregar-me la no sé què... Això està bé? Sí. I jo li dic, moltes gràcies, de veritat. O sigui, estic tota l'estona ja... O sigui, m'ha sortit aquí una cosa... Estic tota l'estona així. Bueno, xarnega, calva, divertidíssima... I aleshores, clar, com que tu en els teus canals em parles de la Rosalia, em parles de Montcada i Reixac i a la següent em parles del Co-Living, he pensat que parlarem de tot. Parlarem de tot. Parlarem dels expat, que sé que t'agrada, i a mi també. Bueno, expats, go fom. Ara, la primera pregunta, ves-te-la pensant. T'has follat algun expat? Perquè aquí molta samarreta, però... Vale, de la gentrificació, de la queixa constant, aquesta coseta que jo estava introduint, no? Parlarem de tot, de la Rosalia és tonta però canta bé, de Catalunya-Espanya, un aplaudiment per... Un moment... Un aplaudiment per... Calva tatuada! Per favor, quina ganes tenia que arribés aquest moment. Hola, carinyos. S'escolta bé? S'escolta bé, no? Vale, primera pregunta. T'has follat un expat? Digues la veritat, aquí hem vingut a mullar-nos, no em siguis... O sigui, hem vingut a rajar de la Jose, aquí. A veure, si m'he follat algun expat... No,
No, perquè també això dels expats... On acaben? On acaba un expat? I on comencen també, no? Perquè tampoc crec que... Jo crec que és més com a partir de... Bueno, diré alguna palabrita en castellano, ¿vale? Si no t'importa. Amora... Ja sé que és un podcast en català És en català, però... L'altre és l'altre. És l'altre, no? Jo soc... Jo, cap problema, vull dir que... Ahorita te cuelo. Yo te digo un goraeta, un gora España, cuando... a demanda, lo que tú quieras. Que no me cancelen otra vez, ¿vale? No, soc jo. A mi no m'han cancel·lat, estic aquí ja, jaja, tonto. Ja te llegarà. Bueno, què, t'has follat un expat o no? On acaba? Només producte local. No, perquè a part també, gorda, és que jo a les... Soc gorda jo? Anem així? No passa res si ets gorda. No. No, gorda li dic a tothom. És veritat, no. A algún alumno también le ha caído algún gorda, pero ya saben que es mi rollo, ¿sabes? Que digo, no le quiero generar un TC a la nena, pero... li dic, gordi, cari... Les teves classes me les imagino els alumnes fumant, saps? En plan, Gordi, que salgo a fumar un peta, ¿vale? I tu, sí, Gordi. L'altre dia no sé què va passar. Ah, sí, que estàvem fent partició... Bueno, ara te respondo la pregunta, però estàvem fent partició de grup, ¿sabes? Y son los de mi tutoría, de primer de l'ESO, que son monísimos, ¿vale? Y aleshores dic, bueno, nenas, hem de fer un canvi, no sé qué tal, y me dice una de las mejores, la más aplicada, tal, me dice, no jodas, Carlos, digo, es que es mi real, Aprobada. Es que la amo. De verdad. Mi favorita. Però tu què fas? No tan infavorita, els Però fas classes a on? Un besito. Bueno, t'has follat un expat o no? No, gorda. Producte local. Saps per què? Perquè les xarxes que jo utilitzo per follar. fer gestions, no? Jo ja poso català, castellà, i poso Guiris Go Home a Grindr, no ho puc posar perquè ja m'han tret 2 comptes per posar això, perquè pensen que és com delito de odio, ¿sabes? És que ho és. És que ho és. Vull dir, ens estem passant. Jo hem arribat massa lluny. I tothom sap que el primer que fem els gais quan entrem a Grindr és llegir. Vamos, a mí con esas me vas a venir tú. Que s'ha follado 4 expats. Un dia va fer un bucaque amb un australià, amb una de Londres i amb un de Sud-àfrica, que aquests també són expats i són blancs. Sí, no, yo estoy en contra de todos, També són expats, hi ha brasilens i argentins que són expats, també. Encara que vinguin del sud global. Tu m'entens? Hermana, es que yo te trabajo en latino. ¿Por qué? Porque, bueno, aquí a Barcelona... Vull dir, és el que hi ha. A ver... És el que n'hi ha, Pakistan té problemes, jo encantat de treballar-ho, però hi ha dificultats. Latineo. Mira, hija, pasa. Sí, yo no voy tampoco... no soy un come latinos tampoco, ¿sabes? Vull dir, yo te trabajo todo. Esto no lo pongas en Grindr perquè també és delito de odio, Come latinos... No, perquè no ho soc. Jo te trabajo todo. Què passa? Bueno, que últimament estan caient alguns, ¿no? Y aleshores jo siempre pregunto, bueno, ¿a qué te dedicas, tal? Pero pagas aquí impuestos, ¿sabes? Y en plan, yo ya... Me encanta cuando me dices guarradas. Que això ho faig una vegada, ¿no? Se habla, que es el después, ¿no? Entonces, claro, a lo mejor... Cuando te estás cortando la bamba. Sí, ¿cómo te llamabas, por cierto? Sí. No, qué triste, gorda. Pues es así. Es así. És així, carinyo. Yo digo aquí 2 maricas, va, como esa sororidad, me ha cambiado una miqueta el sistema. Tus cojones, ¿no? 33, vamos a hablar de José. I José és gai, i la rajarem avui. A mi una vegada, això ja ho he explicat, però t'ho torno a explicar. Una vegada vaig fer un grinderasso un dia que diluviava, un d'aquells dies que plovia... Bueno, no, de fa molts anys, abans presequera. Plovia molt. I el senyor, el bon home, m'havia enviat fotos de la seva comunió. I quan va arribar... Jo visc en una casa a peu de carrer. Llavors la porta que obro és la del carrer. I li vaig dir, no, carinyo, no, te n'has d'anar. I va posar una mà així i una cama així, qual cucaratxa. Saps quan mates una cucaratxa que... I vam haver de... Què dius, tia, quina por? I jo, no, i vaig haver de treure-li les potes, o sigui, va ser com... Va ser... Sí. Però per què? Perquè el tio volia entrar i... Volia entrar. Em va dir, però està lloviendo, i jo, ja, amore, però... Un paraguas, ni que sea, dale. Sí. Home, és que tu també fer-lo una... No. Em vas enganyar. Però de la comunió? No, però a vale, veure, em va enviar la seva millor foto del 2008 i estàvem al 2017 en ple procés. M'entens? Va ser molt dur, el procés. Estàs bé?
Vale. Oye, y casa tienes, ¿eh? Sí. Quin barri? No el diré. No el diré perquè aquest projecte està creixent com l'espuma i jo ja començo a tenir por, però a per diagonal, però la dels pobres, La dels pobres, carinyo. Bueno, s'ha sentit aquí una coseta que... sí. Ah, bueno, entonces yo también soy a per diagonal, perquè Tu soy què de Nou ets? Barris, gorda. Clar, ets a per diagonal. Però ets de Nou Barris o t'ho fas? Perquè aquí hi ha molt... Entén-me, estàs d'acord o no que hi ha molta... Sí, jo soc de barri, de quin barri? D'Horta. Amor, tu no ets de barri. Hermana, yo te digo que, vamos, no, es que te iba a decir, ¿sabes aquests edificis que son así ladrillo rojo, toldo verde? A mi això em va encantar. Bueno, pues yo no tengo ni balcón, hermana. O sea, imagínate de barrio que soy. Ara en parlarem perquè això ho vas dir a la crítica d'un altre home, pel·lícula en la que surto i que podeu veure als cinemes qualsevol dia. Molt xula, m'agrada. Després en parlarem. No, però tot molt bé, Vale, pues me follo esto porque ya está. Què en penses dels indepes? Aquesta és la pregunta que he canviat. Vaya pregunta. D'allò que hem parlat. Vale. Saps? És una bona Però que comparació. si vols ho transitem, Bueno, ho transitem a través d'això. Vale, sí, perquè està He relacionat una pensat que miqueta. era per aquí la cosa. Bueno, Perquè va haver un indepe que em va escriure, pipupú. Sí o què? Sí, Però conegut o random? conegut, de l'altre. De l'altre. Del meandre. Un conegut del un conegut meandre de l'altre. va dir, com us atreviu? I jo, però què passa? Ens esteu entenent? Ya tengo enemigas en la industria, I jo, és que no li vaig dir contestar. Qué fort. Va- Es que soy poco querida aquí en Cataluña, Jo te quiero. Mis charnegas, las únicas las charnegas. Que no. Bueno, està clar, que segurament aquesta persona està enfadada per lo del xarneguisme, que és com, a veure, amore. Que pesada, Els heu de verdad, dit, tía. els heu dit xarnegos tota la vida i ara que ho reaprofiten ells com Ara està mal. Ara està mal. No, tía, es que estoy hasta los Ara cojones. resulta que els negres no es poden dir negres perquè a pas ara te jodes. Tota la vida aquí donant... Quan li van donar la creu de Sant Jordi a Estopa, els hi van donar així. M'entens? Me los trabajo, los estopa me encantan. Pues ja està. Pues li haguessin hagut de donar i fer un petó als peus, al Jordi Pujol allà. I no ho van fer. Bueno, això, què en penses dels indepes, carinyo? La pregunta, a veure, els indepes en general, què penso? Pues chica, pues yo qué sé, pues depèn de l'indepe, ¿no? Pues aquesta és la resposta que jo esperava. Por lo que sea, Porque es como ¿no? decir que piensas de las mujeres, pues cuidado. ¿Qué piensas de los gays? Pues depende. O sigui, al final... Però vols una resposta com sèria del pal, com... Evidentment. Sí, vale. Això no és cachondeo. Y ahora me voy a poner, bueno, es que yo tal... Digo, Sí. no sé. A veure, és que al final, com a moltes persones els hi passa, pues clar, la meva família ve d'Andalusia, d'altres parts d'Espanya. Maricón, tio. Perdó, és que em sento tan sola. T'estic fent el que li feia el Sureda. No. Clar. I tinc vincles amb... Bueno, i per mi, bueno, cadascú té una idea del que és Espanya, del que és Catalunya, no? I jo crec que això, cadascú té la seva com unitat territorial en la qual se sent identificat i vol formar comunitat. A mi és Espanya, chica, ¿qué le hago? Es lo que hay, ¿sabes? I per tu serà Catalunya i per l'altre serà, pues... Barcelona. Por ejemplo. Jo sóc barcelonista. Jo más. Jo sóc molt de Barcelona. Jo també, Tengo tatuado el panote, tu. El pano. Jo tinc tatuat... ens fem un petit tachat i fumo com una cabra. ¿Y eso qué tiene que ver con Barcelona, hermana? No, tiene que ver conmigo, que soy de sobre... Mira el meu carregador, mira com és. Això defineix la meva personalitat. Tía, algún día te vas a quedar ahí, electrocutada. Sí, a més dormo enrotllat amb ell com si fos el meu nòvio. Qualsevol dia quemada viva. Vale, jo t'ho dic, aquesta pregunta dels indepes, perquè jo tinc la intuïció que el nostre públic comuneja i independeja, vale? O sigui, amb lo del rufián estan així. Vale, llavors, jo, si et sembla, anem a fer un referèndum. Anem a fer un referèndum, el vot és secret, no us gravaré, però avui, ara, qui està a favor de la independència? Aixequeu la mà. No lo quiero ver. Aixeca-la bé. Aixequeu-la fort. Bueno, va, Va, jo també.
tot per culo. Vale, pues tenim... Bueno, estem fluixets, estem postprocés. Estem en un 37, no s'ha pogut declarar. O la declarem però la deixem en stand-by un altre cop. Vale, llavors, aquest és el públic que jo tinc. Vale? El teu públic segurament que sortiria un 10. Un 10. Alguna. Ai. Sí, no, i... Bueno, em porto bé, jo tinc amigues indepes, no? No puedo ser machista si tengo una madre y una hermana. No, però jo, per exemple, vaig coincidir amb una pava que era indepe, que vam fer com també una conversa així com público també, i me cayó superbien, la verdad. I teníem moltes coses en comú, por lo tanto... Però a mi m'agrada molt una cosa que vas dir, que jo... Ara ens fiquem sèries. Que vas dir, aviam, amb els indepes i amb alguns indepes, que estamos en el mismo barco, que estem allà. Lo que pasa que hi ha uns altres que són molt pesadets. Ay. ¿Qué me vas a contar, hermana? Si las veces que m'han cancelado son las putas indepes. Rancias. Una cosa, jo sempre dic indepe rancia, saps? Per referir-me a això, perquè està la indepe maja. Sí. Saps? I jo la indepe maja te la trabajo. I la indepe progressista, la indepe que no lo és, i com... Perquè a mi m'agradaria veure els pròxims resultats de les eleccions autonòmiques, a ver qué sale, a ver si la indepe fascista és tan cuatro gatos como dicen, guapa. AC. Avui estaven al meu barri, els AC. Aliança Catalana. És que jo abans us he dit que no estic diagnosticat, però jo sóc el Discapacitats. Llavors, de vegades m'agrada aclarir coses perquè jo sé que la meva ment va i... Ai, que s'ha parat de gravar, què ha passat aquí? Liberté. No patiu. S'ha parat de gravar. O no? No passa... Laia, ves-ho mirar. No passa res. Si s'ha parat de gravar, pues aquest espectacle serà només per vosaltres. Vale, entonces, yo te iba a decir, jo, com t'estava dient a la petita introducció, m'estic quedant el que ve a ser calva. M'estic quedant calva, vale? A poc, la cosa va fent mella. Quants anys tens, si es pot saber? 37. Tu? Bien llevaos. Tu? 28. No et crec. Aparento más, hijas de puta. Doncs un aplaudiment per Calva Tatuada. Adéu! 28 anys, però 28 anys? Ets del 98. 97. De desembre. Sagitari. Bueno, me cago en Déu. Bueno, m'estic quedant calva, cari. M'estic quedant calva, llavors jo ara estic en aquella fase que jo passaré... Perquè jo no vull ser la calva. No, jo tampoc. Ara soc la calva tatuada. Ja. Clar, no, perquè vull dir, jo no volia ser el meu Però pare. tu fins a on ets calva? Deixa'm veure. No ets tan calva, eh? Bueno, però ja clareja una miqueta, saps? Vull dir... Sí, és veritat que series el López. Algo así, sí, tía, sí, mi padre. Jo lopejo... Coronilla por aquí, saps? Sí, que és lleig, això fa lleig. No, tia, jo passo. Això fa lleig. Vale, doncs jo, com que no vull ser la calva ni vull ser el López, em ficaré Ozempic d'aquest. Ozempic, però això és per aprimar-te. El Minoxidil. Sí. Aleshores, Què ha dit? Las altas capacidades. Altes capacitats i dislèxia, eh? Ojo. Bueno, perquè jo crec que la salut mental és una cosa privada. Me priorizo. Lo siento, pero me tengo que priorizar. Vale, pues res, això. Tu em recomanes? Jo la vaig utilitzar. Vaya, i va anar bé, eh? No, tia, jo el que faria és implante, no? No tinc diners. Pues Turquía, ¿no? Ya. La casa vende la guapa. No, ¿y dónde vivo? Con los expats. Porque ahora el alquiler está genial. No, una cosa, jo tinc casa, però el meu va ser una carambola, com tota la meva vida. Vull dir, m'he casat en Brasil, tengo una casa... Has casat? Estic divorciat. Perdona, em vaig divorciar als 26 anys, soc la Britney Spears. Ui. Dame un paraguas i hazme una foto. Sí. És fortíssim. Aleshores, bueno, això, que em quedaré calva, llavors, Ozempic sí o Ozempic no? Bueno. Això. Tu què faries? Tu com et va anar la cosa?
A veure, va resistir durant un poc temps, però és un engorro tener que estar ahí como cada nit, no? Però tu què et feies, el xampú, el gas aquell, el líquid? El líquid, sí. La dislèxia. La nena està que no da ni una, No, jo em faré les pastilles. Ah, ja. La de la PrEP, la de la tal, la de la qual, la de la pum, la de la pim, i... ja m'aniria bé una mica de... Perquè tinc 37 anys, però a les ingles en tinc 13, tia. O sigui, no sé què em passa. Bueno, hola, subdirectora. És que està la meva subdirectora, ara en parlarem. Ah, de l'institut? No, perquè mira, ara us explico què passarà. Ara farem una pauseta perquè aneu a consumir begudes allà i drogues allà. Jo em posaré a la porta, tinc speed, ketamina, GHB, el minoxidil, vale? També injecto coset, el que vulgueu estic allà, vale? Doncs res, ara farem una pausa i seguirem amb Calva Tatuada i aneu a consumir perquè si no, saps? Hay que mover l'economia circular, tal... Vale, doncs moltes gràcies, un aplaudiment, ara ens tornem a trobar. Adeu! Bueno, la Calva Tatuada em va dir, bueno, és que clar, és que feu intel·ligència artificial i jo estic en contra perquè sóc de Nou Barris i la intel·ligència artificial no. I llavors vaig dir, tranquil, a veure què m'invento, em va dir, no pots fer una foto? I jo pensant, soc tecnolerdo. Llavors vaig fer una cosa, como para joder, como para doblar la apuesta. Però no em vaig atrevir a penjar-la perquè em va semblar molt forta, però te la vull ensenyar aquí. Espera. Te l'ensenyo primer tu i després l'ensenyo als nostres oients, ¿vale? On estàs? Aquí. Mira què vaig fer. En plan, no vols dir? Oh! Maricón! I vaig dir, no puc penjar això. És escarós, ja no som nosaltres. No he trotat, Ui, no paren! És escarós! Estoy yo dándonos el lote. Mireu. No volies IA? Pues toma IA, guapa. Però tinc altres capacitats i vaig pensar... igual me denuncia. Ui, una teta, de quan vam anar al riu. No, és de... No, era de la Lluna Gai, però bueno, tu també hi eres. Vale, doncs ja som aquí. Vale, doncs ara anem a pensar a parlar del tema professorat, professorada, la professorada, vale? Perquè no sé si ho sabeu, però jo sóc actor. Però sovint m'agrada comprar salmó i comprar cosetes i necessitava... No, és que haig de reformar casa meva. Aquesta casa que carambolescament vaig poder adquirir i que estic pagant religiosament, doncs aquesta sembla ser que podrem reformar-la i podré tenir sofà perquè visc en 17 metres quadrats, ¿vale? Entonces, necessito pasta, llavors m'he fet professor per pura vocació, A mi lo de la vocació no m'ho tornen a clavar, ja m'ho vaig menjar amb el teatre, no me la tornen a fotre per allà, però he descobert que a mi m'agraden els nens. O sigui, no ho dic en plan maristes, ho dic en plan que m'agrada, que em cauen bé. Què ha passat? No ho sap. I tu creus que para amb això? Bueno, ja veurem. Té pinta, no? No pinta massa bé. Bueno, pues això, que m'agraden els nens no en plan maristes, sinó en plan que els entenc, els comprenc. Tu els comprens? Sí, no? Et cauen bé? O sigui, jo prefereixo treballar amb adolescents que amb gent adulta. Però hi ha de tot, en els instituts, perquè també hi ha... No, ja lo sé, ja. Perquè hi ha professors que... Què? Hòstia, una bona fauna, Ah, sí. Jo en algun claustre he dit, well... Sí, no estamos tan mal.
Jo he tingut també mis redencillas. Ai, que te aplasto. No, hi ha gent Con la molt calva no estranya. pueden, vale. I després hi ha un prototip, que no sé si tu ja l'has complert, però hi ha una manera de ficar la veu... Gorda, això no ho puc dir perquè aleshores sóc el catalanòfob, saps? Però no és de català, això és de profe. De profe, clar, i com parla la profe en català, no? I és En com català. una manera de parlar, veure... No, jo això no ho puc dir. Però... Digues-ho tu, que tu ets la Indepe. Digues-ho. Digues-li-ho. Digues-li-ho. A veure, hi ha una manera de parlar, que és veritat que a mi em ve donat de casa doncs, perquè la meva mare és un ànec i jo ja parlo així. Però, clar, a veure, has de parlar molt, les veus, els nòduls, els nens que no callen, el CIE, els EA, els TEA, els PUF... Llavors has de... I llavors la manera que està trobant el professorat, que no està format en veu com ho estic jo, és engolar la veu i parlar així. A veure, Ahmed, sisplau... I és com, para de parlar així, sisplau. Estem al claustre de professors, pots parlar normal, per favor? Llavors penjar-se coses, collarets de colors, n'estic veient. Cuerdecita de mòbil. Bueno, jo t'haig de dir una cosa, vaig tot el puto dia amb la cuerdecita de mòbil i les claus de l'institut penjades, que penso, mare de Déu, com ens hem de veure, sóc una puta ser trencada ja. Jo també em pensava, dic, a veure, el professorat, la professorada, és gent que va intentar ser biòloga o va intentar ser actora i que no se n'ha sortit, com jo. I vaig pensar, estarà ple de gais. Que no se n'han sortit perquè, pues, per la droga. I no, tia, no hi ha gaire. Poco gai, tia. Poco gai. Estan a primària. ¿Qué les gusta a un niño? Tía, hermana, que es que luego me cancelan a mí, tía. Una de primària que s'ha desmaiat. Una de maristes, aquesta dels maristes. ¿Cuál es la que graba? Esta y esta. Esta i esta, ¿cuál es mi cámara? Pues esta i esta, Estic en contra de tot el que està dient, no em fa gràcia, no ho recolzo, no ho dono suport, recolzes una altra cosa. Goraeta. No. És broma. Però... Que pillo, o sea, no. Però es troba a faltar a vegades, No chutes esa bolsa, ai! Però bueno... És que... No? Vale. L'altra cosa és que som... No, però de profes, tia, no sé si a tu et passa... A quants instituts has estat, tu? A 3. Jo uns quants més, perquè porto més temps. Tu quants triennis tens? Pues creo que ya tengo uno, ¿eh? Oh... ¡Soy rica! Jo soc júnior, tia, tinc 37 anys i soc júnior, saps? O sigui, m'estic quedant calva i no tinc ni un trienni que me'n doni. Però has sortit a una peli, gorda. Sí, bueno. Un aplaudiment! Que has sortit a una peli, l'actora. A veure, és que si ets actor i no surts a una peli, m'explico... No, bueno. El teatro, no? Que passi Maria Hernández. La Maria Hernández està al TNC, que no es queixi. No sé qui és. Aquesta persona. Ai, hola. Perdó. Que per cert, el TNC ara reformarà Paiporta. Tu, guapa, Dana. És que aquesta noia és de Paiporta. Un aplaudiment per Paiporta. Ah, tu. Sí. Vale, digo, no, ya estaba pensando. No, que sóc gay. Ya. Yo también me lo maté. Es que... Volia dir, la Gordi. La Gordi. Vale, A vegades em passa, yo parlo, perdona, pero yo meto también. Tú mete, por favor. Meto. Tía, uy, te estoy tocando mucho. Ya. Es que el vídeo Ha sigut el vídeo. tono. No, és normal. Un antes y un después, cariños. No, ¿qué te anava a dir? Ah, sí, que jo te trabajo mucho el femenino, no? I a vegades, clar, jo quan entro a classe he de canviar el xip, perquè jo no puc dir la nena, i claro que sea el hetero de la classe, ¿sabes? Perquè cap a mi viene la família després. I alguna vegada se m'ha escapat un la. Bueno, jo pitjor. Jo abans era profe de teatre, com que als nens al teatre els hi pots dir qualsevol cosa, quan s'equivocaven els deia homòfobs, i clar, ara... Ho pots corroborar. I clar, ara de cop i volta, no sé... I clar...
I profe, què et passa? Diu, res. L'altre dia ho vaig dir, tia, la pantalla no funcionava i digo, homofobia tal, y las bachillerato, pero ¿por qué tal? Digo, ay, chica, de verdad, te ha explicat tot. Això a tutoria, carinyo. Vale, som de baixa fàcil, els profes. T'has agafat una baixa tu algun cop? Tia, jo sóc de... No, perquè... Clar, jo sóc classe obrera, no? Aleshores, què passa? Que jo tinc com el peso del capitalismo, el siento aquí, saps? I és com, tienes que ser productivo, tienes que ir a trabajar, perquè si no eres un mierda, saps? I aleshores, jo m'he agafat la baixa potser 2 dies aquest curs per un pedazo de gripazo que pillé. Ah, esto es baja, no. Bueno, es baja, tía, pero 2 días. De hecho, mira, l'any passat, caída en la moto, hombro dislocado, espatlla dislocada, ¿vale? Però que no pots parlar, pues a treballar, home. 3 dies vaig estar de baixa, 3 dies, i després vaig anar amb el cabestrillo a fer classe, jo escrivint amb l'esquerra a la pissarra, vull dir... Perquè ets obrera, però ets dretana, guapa. I jo sóc esquerrana. Pero de paja soy de izquierdas, creo. Sí, yo soy ambidiestra. A ver... Espera, deixa'm provar. No, jo també. Aquesta broma l'eliminarem, perquè és Torremolinos. No vull fer... No m'agrada fer bromes de palles... Bueno, que som de baixa fàcil. Jo no m'he agafat cap baixa, perquè em passa el mateix que tu. Jo vinc de la privada, del món privat i del teatre, que encara que tinguis, que s'hagi mort la teva família en un accident de cotxe, has de dir benvolguts, benvolgudes... No m'he agafat cap baixa. Ardent deseos d'agafar-me una baixa. Però jo quan vaig arribar al centre... Va haver-hi un dia que em va sortir una com es diu? Una cosa que pica. Urticària. Sarna, no. Homòfoba! Por como eres ahí, sarna. Seguro que era sarna, no, ladilla es volia dir. No, una cosa que et menges un préssec i et senta malament, com es diu? Urticària, bueno, sí. Que tinc dislèxia. Aleshores, jo estava allà infladota i dic, que em trobo fatal. I tothom em deia, pues vés-te'n a casa, i jo... Ah, que se puede. ¿Sí? ¿Será que me voy? No me fui, tía. Bueno, me'n vaig anar un parell d'horetes, és veritat que me'n vaig anar un parell d'horetes, però no compta com a baixa. Vale? Però a la mínima, o sigui, a la mínima petita ansietat, jo ja... No, y ahora que de final de curs también, yo a la mínima tontería ya digo... I jo en eso estoy. Ara se m'acaba contracte, llavors espero que algun professor agafi la baixa per alguna ansietat i em portin a... I jo crec que... A veure, jo ara soc com la Mary Poppins, o sigui, ara és donde me necesiten los niños, cojo el paraguas, pongo los pies así y a San Cosme que te vas, saps? Vale, de la Rosalia, què diem de la Rosalia? Mira com m'he preparat el guió. Posa... Rosalía 2 punts. Tu creus que la Rosalía va veure el teu vídeo i por ende va demanar disculpes? A ver, oye, ¿cómo que no? ¡Fuera de aquí! Sí lo vio, claro que lo vio. Ahora, ¿que va a hacer el vídeo para la calva? No, a ver, bájate, calva, bájate. No, però sí que és veritat que jo crec que va haver-hi més gent que va fer vídeos, pero justo una hora después del mío lo subió. Bueno, yo creo que fue como un poquito la gota que va a colmar el got. Va a colmar el got. Yo creo que sí. Y entonces ya una amiga menos en la industria, la Indepe que no quería que viniera y otra. ¡Hala! Sigue más. Es lo que toca. La Rosalía és Indepe. Yo creo que no. Ah, no? Jo crec que no. Ah, no, oques grasses, volia dir. Que pesades les oques grasses, de veritat. Vale, Rosalía, 2 punts. A tu t'agrada la Rosalía? Canta bé, no la suporto. O sigui, esteu d'acord? Però és que no la suporto, però m'agrada molt la música que fa a ratos. Però no la suporto. O sigui, per què parla així? Bueno, jo, mira't un episodi, perquè tens TDA, que em vas dir no sé què, i no mires els meus episodis, però vaig fer de Rosalía. Va venir. A veure... Vaig fer de Rosalía, em vaig ficar una samarreta blanca al cap, una samarreta blanca aquí, amb les mans així, i anava fent... Riu massa. Mira què he fet. Acabo de fer-te així. Es que se pega. Y me lo ha pegado también la Jessicota, porque la Jessicota también es... ¿Quién es la Jessicota? La que está con el móvil. O sea... Un TDA t'estic veient a tu, S'està prioritzant. Et portarem a l'orientadora, carinyo.
No, jo és que qualsevol cosa de les meves amigues, jo soy una esponja, jo l'absorbeixo. Una cosa... La Rosalia, però tu vas al concert? No tinc diners. I no penso estar 6 hores enganxat a un Mac. Si no sé enxufar això, agafaré jo el concert de la Rosalia. Vinga, va. Però m'agradaria, haig de reconèixer que m'agradaria. Tu hi vas, oi? Sí. No... Què passa? Jo et veig al confessionario, ja t'ho dic. Et veig allà. Per criticar una cosa s'ha de conèixer. A veure, que jo no m'escondo, no, és que una cosa, jo faré un vídeo la setmana vinent parlant del concert de la Rosalia perquè tothom està dient el mejor concierto de la vida tal no sé què, tengo que verlo yo. Tengo que verlo yo y dar mi sello de calva aprobado, ¿no? Sí. Aleshores, ¿qué pasa? Yo vaig fer el vídeo perquè jo soc fan de la Rosalia. A ver, soy maricón, soy de Barcelona. Chica, ¿cómo no me va a gustar la Rosalia? Claro. ¿Cómo no me va a gustar la Rosalia? I canta bé. Y canta bé, y tía, en plan, a mí todo ese folclore, cuando va a comenzar ese folclore, ese flamenquito, esa visual, ese videoclip de Malamente, pero ¿cómo no me lo voy a meter por el culo? Con ese rollo virgen, ese rollo torero. No estic d'acord amb el que està dient el Toma la Indepe, aquí estoy, aquí estic. Racarrà. Jo sempre he sigut més de Sau. Qui són els de Sau? Els de Sau. Per tu. Que va morir el Carles Sabater, que va morir, que és la Lady Di de Catalunya. Ja ho he dit. A veure si el deixem tranquil, el Sabater. Per favori'ns. No sé qui és. Amor, és que ets el 98, és que, clar... No sé. És que per tu és la renaixença, això. Vale. Bueno, la Rosalia, pues estem d'acord, acordem, claustre... A veure, té talent? Sí, té talent. Té talent. Canta bé. Sí. Ara, que potser seria la meva amiga? No. No ho crec. No ho crec, tia, Una perquè pesada. a veure, és pija, tia, té pasta. Això de ser rentista no ho sé, tia. Pensava que diries, això de ser rentista... No està tan mal. No. Que se me cae el castillo de naipes. No, perquè diuen que té com una immobiliària, no? Però jo tenia entès que era com pel seu estudi que s'està muntant, però no de vivienda. No. Algú em pot confirmar que és de vivienda? Algú ho sap? Confirmem. Confirmem. Bueno, la Rosalia me la pela. La cancelo ahora mismo, A tomar pel cul. Vale. Ja us diré què tal el concert, a veure si m'agrada. M'he fet una samarreta pel concert, saps el que posa? Què posa? Jo no crec en Déu, Déu creu en mi. I punto. I punto. Per favor, posa't una samarreta blanca al cap. Sí. Ves així al concert. Sortiràs... No, así me sacarán. Así, amordazada. Rentista, i tu. Vale. Ok, l'altre dia aquesta persona va ser convidada a la premiere de la meva pel·lícula. Bueno, de la meva pel·lícula. Bueno, la teva pel·lícula. Bueno, estic molt graciós però surto 7 minuts, vale? No, però molt bé, molt bé. Molt bé, uns 7 minutazos... Sí, actriz de revelació secundària, no? Sí, sí. Pots optar al Goya amb això? Sí, efectivament. I què et posaràs? Ja han sido, no, los Goya? Em posaré això, carinyo. Clar, però ja entres De l'any que ve. no? La paciència és la reina de la ciència. Vale? Aleshores, l'altre dia aquesta persona va fer, va anar al susodicho Premier i va fer una crítica que em va fer molta gràcia, sobretot amb aquella cosa que dèiem abans de... perquè tu feies una crítica que estic d'acord, que la pel·li es posa a la pell, no, de Barcelona està molt cara, Barcelona està impossible, però ho diuen dos protagonistes que viuen en un pis de techos altos, vas dir. Techo altos, I bueno, vas dic dir- al final, però la nena ve de patrimoni. Sí, l'altra nena sí. Però al final jo... Ho vas pillar, Ho vaig pillar! 7 minutos pero rompo la historia, queridas. Vale, Ja sé. entonces, vas dir una cosa que em va fer molta risa, que va ser lo de toldo verde, rachuela i... Sí, amarillo rojo. Com ho vas dir? Rajola vermella. No, vas... No, que
que, a veure, la peli, per qui no ho hagi vist, ¿vale? Pues és de dos maricones, no?, que viuen a Sant Antoni i tal, no sé què, i tenen com dos amics també que són com Sarrià, no? La Verneda. Però la Verneda aquesta? Jo mai ho vaig acabar d'entendre. Tía, te juro que dijo, creo que la Verneda... Jo posa la Verneda. Sí. No, la idea és... Clar, jo vaig dir, però si això està en la del Besòs, no? És lo que està en la del Besòs, no, gorda? No capto. A veure, precària. sisplau, amagueu les atxes, vale? El tema és que dos pijas de Pedralbes s'havien pillat un pis a la Verneda perquè Barcelona està fatal i diuen que és com la Verneda, que asco. Vale. Però A part d'altes capacitats, sóc molt humil i no m'importa baixar perquè entengueu les coses. No, però el pis a la peli surt molt de diagonal, saps? O sigui, no era un pis a la Verneda, allò. No era de la Verneda. I el pis de Sant Antoni tampoc era Sant Antoni, era el barri del Raval i és el pis més gran on jo he estat mai a la meva vida. Mai havia vist tant... O sigui, hi havia habitacions per tots els equips. Ves a maquillatge. On està maquillatge? Sí, a la 5ª habitació. 5ª habitació? Perdoni? O sigui, jo dormia a l'habitació de les sabates. 5ª habitació. Perdona? Bueno, en fi. Llavors, què et va semblar la pel·li? Va, fem una mica de bombo perquè... A veure, què em va semblar? A veure, m'agrada veure gent del meu col·lectiu a la pantalla... Però sí que és veritat que t'he de dir una cosa, i això m'ho va dir una persona també, que l'única persona racialitzada que surt a la pel·li... Era jo. Ni parla... Ja. Well... Però va estar bé. O sigui, va tocar temes i no va caure tampoc com en el cliché del gai, del pal, va, anem a tenir una relació oberta perquè vull follar-me tot, no sé què. Crec que no va caure en això i això m'agrada, saps? En cap cas. Jo estic molt content. Jo crec que I tu, i les teves intervencions també molaven perquè era com... Jo ets un homòfob, saps? O sigui, tu eres com la contrapartida. Això no estava a guió. Te'n recordes que t'he dit jo... Que talentosa és! Te'n recordes que t'he dit jo deia homòfob a tothom? Doncs ho vaig colar. Doncs molt ben vaig colada. Vaig dir els drets de les meves capacitats en una pel·li. Vale, doncs crítica feta, la podeu anar a veure a 3 cinemes perquè és una pel·li en català i de maricons, vull dir, i correu perquè potser demà passat ja estan fent Los Imposibles o vete a saber, jo què sé. Crítica feta properament a TV3, segurament. Aleshores, següent tema, anem així, perquè això és un magazín. A veure, jo li vaig partir el frenillo a un militar espanyol en ple procés. La pregunta és, i tu, coma, què has fet per Catalunya? Així va ser. I era un militar dels damunt, d'alta alcúrnia. Però tu sabies que era militar abans d'acabar? Ho intuïa. No ho sabia. Em va dir que estaba de visita. Y la visita duraba muchos meses. ¿Y vino con uniforme o qué? No, yo no treballo aquestes coses. Jo un poquito sí. Però li vaig patar el frenillo, de veritat. Que fort. I va sortir molta sang o què? Sang a la boca, cómo vamos de VIH, cómo vamos de tal. Em va dir, tranquilo, que en el cuartel nos lo miran. Y yo, ¿cuartel? ¿El cuartel qué quieres decir? Cuando dices cuartel, ¿a qué te refieres? Me encantaría hacerlo yo también, ¿sabes? Llavors, tu què has fet per Catalunya? Perquè has de ficar-te pila, Jo he trencat frenillos en ple procés. Cada dia faig coses per Catalunya. Carles Puigdemont és el meu fan, vale? Què? Et segueix? No. Però vaig penjar l'altre dia com un edit del pal del Carles Puigdemont, com amb fotos meves a l'habitació. I què faig per Catalunya? Pues no sé, en plan... ¿Yo qué quieres que te diga, tía? Yo qué sé. Pues existir. No, yo rebo molts missatges de gent del pal. Voy a aprender catalán por ti, porque me quiero enterar del vídeo tal. Y que hablo en catalán poco, ¿sabes? O sea, porque... Bueno, però vale. Perquè jo quan... No, però saps per què? No, perquè ets catalanòfob. No. Feixista, tampoco. En un futuro... No. Què passa? No, que jo, clar, faig els vídeos enfadat i jo m'enfado en castellano, hermana, no ho puc fer d'una altra manera. Pues cadascú és com és. I ja està, tia, no passa res. És que tinc psoriasis i mira el que m'he tret. Espera, vaig a demanar un desig.
Se vale tener secretos. No se n'ha anat. Bueno, havia demanat diners, doncs no arribaran. Un trienni. Vale, pues... Bueno, pues sí, jo penso que fas molt per Catalunya perquè, a veure, una cosa, Vaig senyors... sortir a la turra, esa. La turra vas anar? Això... Parlant de la turra... Perquè aquí tothom... M'encanta el vostre podcast, m'encanta el vostre podcast. Yeah. Hi ha un altre podcast que es diu Guarres Podcast. No sé quin és. No saps quin és? És que tinc TDA, no miro podcast. Està molt bé, m'agrada molt. M'agrada molt, està molt bé. Però qui el fa? Què són? Pues 3 maricons de 13 anys que ens han adelantat per l'esquerra, han ficat les 2 potes a la puta Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, han sortit amb el Jordi González al programa aquell de merda que fan els divendres, i jo estic a la Federica, m'entens? I estic supercontenta per ells. Perquè entre maricons no nos pisamos la pistola. Es que la envidia entre maricones es un tema. Tengo a las de Twitter así todo el rato, que digo... ¿Twitter? ¿Pero tú estás a Twitter? No, yo no estoy a Twitter. Ya está, por eso soy tan graciosa, pero... Bueno, eso me digo a mí misma. ¡Que te calles ya, niña! ¿Ets ex-gorda? Claro. Oh, no lo sabía. Yo no t'ho he notat, Jo ho noto quan la gent és ex-gorda, perquè... Bueno, y tampoco me he ido tanto, porque ahora estoy un poquito estofadita, pero me la gozo. Menges de tot? Ets vegà? Vegetarià. Oh. Et prioritzes, Et prioritzes a tu mateix. Molt bé. A vegades algun salmó amb el sushi, xica, qui no quiere una cosa... Però salmó de piscifactoria, Vull dir que és un salmó que no està... No, ara ja me van a cancelar. Bueno, es que... Miro el móvil y no a ti, gorda. Sí. Aquella persona ara mateix és indepe. Vull dir-te que ha aixecat la mà, així, una mica així. No passa res. És d'Esquerra Republicana per Catalunya, vull dir, ERC. Vale, una altra pregunta, així, magazín, pam. A cap o policia democràtica? 3, 2, 1, ja. Pam. Mira. Ara que se saca la xorra. Espera, que t'està enfocant. La Indepe t'està enfocant. Aquesta pot ser la portada del podcast? Vale, però es veu bé o què? Métele. Sí. Me saco la polla. Pues mira, policía democrática, t'imagines? Vale, no, pues a cap, sí, claro. A cap sempre, sense excepcions. Ya, pero, ¿qué te digo, tía? En plan... Jo també, soy a cap. T'has follat algun poli, algun cop? Un mosso? Els del gorro així girat? A mi la boina esa me desvia la ideologia, una mica. Ho hem de dir. Què passa? Ja, aquesta s'ha follat un mosso. Ni perfecta, la acabo de conocer, me ha caído genial. A cap. Ja. Vale, No, mai m'he follat a un poli, crec. Como mucho, yo te haría un guardia urbana, como mucho. No! Policia local, no. Comerç local de proximitat, no. Només a l'era Colau et podies follar un guàrdia urbana, però ara estem en l'era Collboni. Ai, Collboni molt mal. Saps que un maricón em va dir, però és gay? I jo, i Hitler... I Hitler també, bueno, no ho sé. No. Però... Vale, pues jo també sóc a cap. Una vegada... Jo sí que m'he follat a polis, ho vaig a reconèixer. Tiempo has tenido. No. Es que... Totalment. I li vaig passar una bona sífilis. Y lo sabía. Está sano, sí. Mira, vamos. Toma ya, jódete.
Que per cert, als Mossos els hi han pujat 4.000 pavos a l'any i nosaltres aquí 200 en 5 anys, Claro, m'entens? porque como la poli se te revele, se lía. Que passin els Mossos d'Esquadra! Vale. No! Sento dir-vos que estem a punt d'acabar. Ara ja em queden les Oh, que ràpid. Amors, val 7 euros això, carinyos. Així són les últimes preguntes, així com per tancar Elena García Melero. Uah, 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 uah. Qui és aquesta? Amor. Irene García. Amor, Irene... Com he dit? Ai, Elena García Melero. No saps la de... Que fort. O la de... Mama, per què estàs trucant aquí? És la Susana Griso de Catalunya. Es que no te veo yo TV3, charnega. No te veo TV3. Però que... No veig la tele, no veig la tele, cap canal. S'estan esforçant molt amb els xarnegos ara, a TV3. Que me saquen, que me saquen. I amb els gais. Ara fan coses de pintar-se les ungles, les nails... Perquè ens estaven perdent. Ens estaven perdent. Bueno, pues res. Pues et faré preguntes així. Oh, i una altra... S'ha enfadat. Una altra de primària, una altra dels maristes. Vale, quins són els 3 pitjors atributs que pot tenir una persona? Et poso un exemple per obrir-te... Per mi... Los tengo ya. Vale, pues... Ataca. Capricornio. Punto. Lo siento, hermana. Es que se me la encontraba antes y me dice de diciembre también, pero es Capricornio. Però tu la coneixes, aquesta persona? Una gotara, mi mejor amiga. A ver, entre charnegos os entendéis, ¿eh? Es que, claro, yo me la como. Bueno, Capricornio de quin mes és, això? Gener, o sigui, finals de desembre i gener. Vale, algun dia haurem de parlar de... No, soy ateo, pero Capricornio por el culo. Qui s'ho va inventar, els horòscops? Jo vull saber-ho. Els maies, qui van ser? Qui van ser? Jo no soy de història. Perquè, clar, si no va ser ningú, potser va ser la Bravo. M'enteneu? No, soy Tauro. Soy Tauro. Uy, signo de tierra. Signo de tierra malo también, ¿eh? Sabeu, mira, el meu nivell d'horòscops és que jo fins als 17 anys em pensava que Tauro venia de Tauró. Fins que vaig veure em van regalar un quadro de los tauros son así, y había un toro, y dic, mama, ¿por qué hay un toro aquí? Bueno, Capricornio, ¿qué més? Apego evitativo. Apego evitativo es el que... no me toques. Evita. Jo. Això sí que el soc, jo. Tienes toda la cara. Però ja t'he dit que... Oye, Marista, por favor, pots deixar de violar nens? Que t'he dit que no es viola. Fins als 18 anys no es viola. Als 18 fes el que vulguis. Vale. Perquè abans que has dit, no, lo del apego ansioso, tal, pesado... Clar, jo he atacat els altres. Apego ansioso. Los has atacado por algo, guapa, porque... Perquè els pateixo. No, claro, porque... No, es que yo no es que sea apego ansioso, es que me vuelven ansiosa, hermana, con tus circos. Porque yo sería apego sano, ¿sabes? Pero me viene el circo, que en plan, tal... Y Sí, me claro. vuelve... Tu no tens cap problema, el problema és a l'altre, no? Bueno, a ver, también te digo... Y él y su madre, pues a ver le digo así. Claro. No, el pati està fatal. Tu tens parella, gorda? Oh, no. Oh, no. No, i a més, obriré el meu cor. Bueno, no l'obriré, no. He tingut una situation que ha acabat malament, ha sigut molt evitativa. La otra. La otra, más evitativa que yo. Y yo ansiosa perdida, però bueno. I... Pero es que te vuelven. Clar, és que jo, com que sóc altes capacitats, jo crec que vaig canviar. Ay, tú lo quieres así hiperactiva. Ai, que s'ha parat, que no, que... Però una pregunta, tu algun cop t'has enamorat? A veure, m'he casat. Ja, però a quina edat et vas quedar, tia? 20... Em vaig quedar embarassada, dius. Em vas casar. Em vaig casar als 24, em vaig divorciar als 26 de la meva mare, com bé recordava la Laia Albert, perquè el meu marit era brasileny, llavors va donar poders a ma mare per divorciar-se en nom meu. Llavors jo tinc firmat el divorci amb ma mare. Vale. Expats go home. I què més? I després vaig tenir una altra parella, que sí que molt bé, que som superamiguis i... Quants anys vau estar? 2. Jo els 2 habito. Bueno, en año normal, claro, 2 años gays, en año normal son... 7, com los perros. Però estic preparat per arribar als 3 anys, més no. Jo als 3 ja la cosa va, obrim la relació, no, deixem-ho. Perquè tu has tingut relacions tancades o obertes? Jo sí, tancadetes.
A priori. Bueno, en fi, preguntes. Capricornio, evitativos i qui més? I... pues votant del PSOE, no sé. Ai, sí. Sí. No te lo trabajo, tia. Sí, el PSOE És fa que- mandra, eh? Jo em vaig follar un cop un militant del PSOE. I no li vaig petar el frenillo, eh? Pues sí, sí, fa molta mandra, fa molta mandra, fa molta mandra. Jo només tinc un atribut, els xapes. O sigui, los xapes, o sigui, la gent que parla molt i diu poqueta cosa i no puc amb ells. Jo puc aguantar-te evitativos, puc aguantar-te TLPs, puc aguantar-t'ho tot menys els xapes, tio. No. Si no saps què dir, si no m'animaràs, si no m'entretindràs, jo soc entrepreneur. Llavors, espero de la gent que m'entrepreneuri una mica, saps? Llavors, el xapisme no ho suporto. No ho suporto perquè és una falta d'observar que l'altre se t'està subant a la cara que no ho entenc. No ho entenc. Ja està, ja ho he dit, ho sento. Llavors, si sou xapes, no compteu amb mi. I per últim, l'última pregunta, que sempre faig... No, és mentida, però l'última pregunta. Important, has de respondre ràpid, eh? 3, 2, 1... Que contigo todo es como así, ¿eh? Ya. Estoy como nerviosa, hermana. Por eso duró 2 años, porque... Ya. Bueno, me voy. Vale, Ja, eh? Di, Ja. ¿qué? No pensis. Va. 3, 2, 1, pedofilia, ¿sí o no? ¡Ay, mi hermana! Pues claro que sí. No. No. Vale. Però i esta pregunta, tia? Mira, és una pregunta que va sortir a l'episodi 0 d'aquest podcast i ens agrada anar rememorant, perquè trobo que és una bona carta de presentació de lo que som. Vale, Eres a la de primària, ja. L'enviarem a Nicaragua ja, perquè ha violat a molts nens, eh? Aquest de maristes, a Nicaragua que ja no s'enteren, allà que violi, però fora d'Espanya. Vale, tenies uns regals, oi? Per la... Sí, Vale. li he portat aquesta samarreta disponible a calvatatuada.com, ¿vale? Iba a decir sin ánimo de lucro, no, sí que me lucro, hermana, porque, bueno, però... I he portat 3 samarretetes més per gent del públic, vale? Són totes talla S, gordòfoba? No, és perquè aquestes samarretes estan fetes sota demanda, saps? I aleshores pues, me les vaig T'aguanto. demanar per mi. T'aguanto el micro i tu així ets Vale. lliure. Mira com quan fem palles, així. Bueno, seria així. Jo ho faig així, perquè sóc esquerrà. No seas tan Torremolinos, m'ha gustat lo de Torremolinos, És que no puc més amb Vale, a Torremolinos. veure, qui vol aquesta? No! Torna-li. Hem de fer un concurs. Ja, no, a ella potser... Va, no, a ella regala-li un. Vale, però la següent... Un moment, ¿tú has levantado la mano cuando has dicho que eras INDP? No. Vale, la següent persona que s'emportarà una samarreta serà... Qui s'ha follat un mosso? Laia Albert, dona-li una. Aquí. A casa meva et vas follar un mosso? A casa teva. A casa d'una inglés. ¡Hostia, vaya noche, guapa! Ah, vale, per separat, vale. Vale. I la tercera, a qui més ho desitgi, és igual, no vull... Ah, no, tinc 2 més. No, va, fem una altra pregunta. Se m'està cansant el braç. Va, poco Vale. aguante, nena. Vale, una altra pregunta. Quina podem preguntar? Pedofilia sí o no? Jo crec que hauries de canviar aquesta pregunta. Heu trencat algun frenillo? És que, com no... Te voy a dar esta así doradita. Vi agujero De culo. ¿De pito? con la uña. Se la merece viva. I per últim... Qui ha estat... Qui no s'ha agafat mai una baixa? Pues fes el que tu creguis. La Maria ho necessita, la Maria està... Es una S, te va a venir bien. És gorda. petitona. Si és autònoma no pot. Vale, pues... No. Ala, si voleu més... calvatatuada.com Ea. o .cat? .com, tia. Bueno, és lo que hi ha. Però tota la pàgina és en català. Pam! Ea. Vale, nois, pues moltes gràcies per haver acceptat aquesta... T'ho has passat bé?
moltes gràcies per venir. Normalment acabem amb una cançó, però avui no m'ha vingut ni el cantant. O sigui que ja no posaré... Poso un altre cop aquesta puta merda i donem per acabada la funció. Bueno, ara hi haurà un buit. Vale, moltes gràcies per venir, sou estupendos i no acabo d'entendre per què veneu aquí. Però...